Em dic José Miguel Esteban i fins ara era invisible. És a dir, jo vaig amb la meva cadira de rodes per aquest districte, al que acabo d'arribar fa un parell de mesos, i sembla ser que ningú em veu. Vale? I mira que som gent amb discapacitat la que estem en aquest districte, perquè he vist molts, però era invisible. Fins avui. Avui vull deixar de ser-ho. I vull deixar de ser-ho precisament perquè vostès, per llei, estan obligats a ajudar-me a deixar de ser invisible. La primera cosa que els vull dir és que desconeixen les lleis o no les apliquen. Només l'entrada d'aquesta seu té unes escales i una rampa sense les baranes que havien de ser. I això me vaig donar l'altre dia casualment. Vaig vindre a empadronar-me i trobo que no trobo les baranes. Dic, home, aquesta gent, els serveis tècnics d'aquest districte, sembla ser que no s'han adonat, o és que no existeixo. Va, serà que no m'han vist, que vaig vindre aquí jo també. La zona on he vingut a viure, la zona de Bac de Roda, Gran Via, Guipúscoa, encara té els quals d'abans del 92. D'abans de l'any 92. Amb el tema de les Olimpiades va sortir un decret, una normativa municipal, que obligava a posar el gual de granit, vale, perquè era molt més fàcil de construir i encara que era més car, a nosaltres ens donava molta millor mobilitat que no pas els de granit. La zona on he anat a viure està plena encara. I una de dues, o s'han fet actuacions i aquestes actuacions no han servit per complir la legislació, o simplement no s'han fet actuacions, el que demostra, evidentment, la inutilitat dels governs actuals i anteriors. Perquè em sorprèn molt que qui havia estat vicepresident de l'Institut Municipal de Persones amb Discapacitat, el senyor Narváez, que era el regidor que havia aquí durant tots aquests anys, no hagués complit aquestes normatives que ell mateix estava votant a favor. Amb la qual cosa ja li passaré comptes el dia que vegi, perquè som amics, vale? Però a vostès sí que els he de dir, sisplau, facin aquesta ciutat una mica més accessible, aquest districte una mica més accessible. No es quedin només en hem fet, no, s'ha de fer. Per un altre cantó, m'ha sorprès i moltíssim, però moltíssim, que els establiments de, com a mínim, la zona de Guipúscoa, la zona on jo em bellugo, de cada 10 bars que veig, 9 tenen barreres arquitectòniques. 9. Que són molts. Els bars s'obren i tanquen d'un dia per l'altre. Vull dir, que els bars en aquest districte duren 3 anys, 4 anys, i alguns algú més, però... I en canvi no fan complir la normativa de que posin la rampa i facin el lavabo adaptat. I això s'ha de fer. I això són vostès els responsables. Següent cosa, afecta la Guàrdia Urbana. Jo passejo molt ara per la Rambla Guipúscoa i aquests girs que fan els vehicles quan volen anar cap al carrer Treball, cap a qualsevol carrer, i giren, evidentment suposen un perill per les persones que anem per sota de la normalitat d'alçada. Els conductors no busquen una persona en cadira de rodes i no la veuen. Ara quan venia cap aquí quasi m'atropella un autocar i m'he barallat amb ell, però no m'havia vist. O sigui, l'home no tenia cap culpa, no m'havia vist. Regulin una mica perquè els vehicles no es posin a sobre del pas de peatons, que els vehicles que vulguin girar no estiguin sobre el pas de peatons, no tinguin autoritzat aquest pas. Però si el semàfor me'l posen vostès al cantó contrari, evidentment l'ocupen, i si l'ocupen correm un cert perill. Jo espero no ser el mort que reguli això. Espero no ser. Vale? Però estiguin segurs que algú serà atropellat alguna vegada amb aquest estil. I per últim, està passant en aquest districte. Carrer Pujades 222. Vale? Residència per persones amb discapacitat de Pere Mitjans. Allà el meu amic Rafael Giraldez, Barrio Nuevo, està vivint allà. Aquest senyor té les capacitats intel·lectuals intactes, té una paràlisi cerebral molt gran, li costa molt de parlar,
però ell i jo ens hem fotut una de partides d'escacs i a vegades en guanyava ell i altres jo. És a dir, no podem dubtar de la seva capacitat per decidir què vol fer de la seva vida. I en canvi, quan li ve de gust a les persones que regulen aquella residència, el castiguen traient-li la cadira de rodes, que són les seves cames. Això sí que insto aquest districte a que averigui, indagui, i si això és que jo els estic dient es demostra que és veritat, s'actuï contundentment perquè el Rafa Giral del Barrio Nuevo no és una persona lliure malgrat té 57 anys. Moltes gràcies.